El faller de la falla darrere del castell, Ramon de Colomo, ha estat elegit pregoner de les falles 2014. Va ser Jaume que em va quidrar i em pensava que seria per a qualsevol altra cosa, perquè no m'ho podia pensar mai en la vida, suposo que seria algo de pues, temes de falles, i estan més propet, estan propet les falles, pues això. I em va sorprendre, molt gratament, perquè em va dir, pues, això, voldria que fores el pregoner. I la veritat és que em va agradar i em va emocionar, ni més ni menys. Ara, pues, una responsabilitat per davant, que n'hi ha, una responsabilitat, perquè això mai en la vida has parlat davant de tanta gent, i per a qualsevol de Nier pense que és un... deu de ser un gust. El nom es feia públic a nit durant la celebració d'una nova jornada de Jocs Fallers. És una idea que porto des de que vaig eixir. Antigament hi havia juntes que treien a gent famosa o gent coneguda en altres aspectes. I jo penso sempre que n'hi ha molta gent que és fallera de cor i que fa molts anys que estan en les falles, i que més que donar-li la responsabilitat i la il·lusió de que fallen el pregó. Entonces, igual que aquests dos últims anys, ha triat a gent fallera normal, gent que fa molts anys que està en les falles, i enguany, com és el 25 aniversari de la falla darrere del castell, pues, ha elegit a Ramon de Colomo per aquest aspecte, perquè és un faller de molts anys i damunt la seva comissió celebra el 25 aniversari. El pregó serà el diumenge 23 de febrer a les 20 hores des de les muralles del castell.